Escolta'm, a tu t'agrada molt l'esport, t'agrada molt el futbol i, si no tinc mal entès, ets del Madrid, no? Sí, molt. No, soc del Barça. No, jo pensava que eres merengue. No sé, mai se sap. Jo podria ser... Pensava que t'encantava aquest color blanc. Pensava que el color blanc t'encantava. És que aquest color blanc no m'agrada. Vale, espera un segon, perquè crec que m'ha arribat un missatge. Sí. Espera, tinc un missatge de WhatsApp. Fem una cosa, espera, li passo el Jordi a Llepuz, que és el realitzador. Sí, és l'últim vídeo que queda, Jordi, te l'acabo d'enviar, que, clar, posava la paraula Madrid, però veigues si pots posar-hi Barça, veigues, reproduïs-ho, Jordi, veure què passa. Déu meu. Hola, Quim. Sé que ets molt culer. Molt del Barça. Sé que estimes el Barça. A més, et volia agrair que sé que sempre m'has donat suport. Veig que estàs anant molt bé en els teus estudis de teatre i això doncs, et serveix per fer grans papers pels quals doncs, se t'identifica el personatge. Per tant, doncs, que segueixis amb aquesta línia i que doncs, personatges com el Héctor també continuïn identificant-te per la bona feina que fas. Dir-te que a més a més et desitjo molts èxits, que segur que els tindràs, i tant de bo siguin comparables als èxits d'un personatge que va néixer el mateix dia que tu, o els dos veu néixer el mateix dia, que és el Pep Guardiola. Héctor, una abraçada molt forta, molts èxits i segueix així. Visca el Barça. Ves que encara ho hem arreglat perquè el Jordi ha sigut capaç de transformar, no ha sigut ni el Florentino Pérez ni el Zidane. Joan Laporta per al Quim Llissorgas. Sí, un honor que emplaçanteu aquí a Fans de Carpeta a la Porca, perquè admiro moltíssim com a director, com a president i com a persona, perquè jo no tinc molta sort de conèixer, però tinc companys que sí, i fa 1 o 2 anys em va enviar un missatge abans de ser president i em va felicitar per continuar endavant pel teatre i me l'aprecio moltíssim. Per tant, contentíssim de que sigui el nou president de nou del Futbol Club Barcelona. Sí, a mi jo era molt fan i soc molt fan del president del Barça. Actualment soc molt fan i espero que el Barça torni a ser el Barça i espero que oblidem les èpoques anteriors.